La petició de penes que ha fet avui la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat en l'escrit d'acusació contra els processats en relació al referèndum de l'1 d'octubre de 2017 ens porta a pronunciar-nos conjuntament. Avui, a l'escrit d'acusació presentat contra els legítims representants del poble de Catalunya, els líders de la societat civil, comandaments policials, la Fiscalia els demana penes que sumen més de 200 anys de presó. 200 anys contra demòcrates, contra gent de pau, amb qui es pot estar d'acord o en desacord, però que en cap cas han comès cap delicte. És inacceptable. És inacceptable que persones que han demostrat el seu compromís amb la democràcia i les vies pacífiques d'actuació política siguin acusats de delictes com la rebel·lió, la sedició, la desobediència o la malversació. Es tracta de polítics i dirigents socials honorables que van actuar sempre d'acord amb els principis de la llibertat d'expressió, la llibertat de participació i contra tota mena de violència, vingués d'on vingués. L'escrit de la Fiscalia es presenta formalment contra 22 persones, però a la pràctica s'acusa la immensa majoria de la ciutadania d'aquest país. Una majoria que sap que el conflicte entre Catalunya i l'Estat s'ha de resoldre políticament. Perquè en aquest procés no es persegueixen persones, es persegueixen idees. Però aquells que ho fan no saben que les idees no es poden empresonar. No saben que no renunciarem mai a decidir democràticament el nostre futur. No saben que no claudicarem davant la repressió. L'escrit d'acusació es construeix sobre una ficció perversa que pretén criminalitzar l'exercici legítim dels drets fonamentals per part dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. No ho permetrem. Organitzar un referèndum no és delicte. Posar les urnes mai pot ser un delicte en democràcia. És per això que considerem que la Fiscalia de l'Estat espanyol no actua amb un anhel de justícia, sinó de venjança cap a funcionaris, alts càrrecs, diputats, membres del govern i la mesa i la presidenta del Parlament de Catalunya en aquest procés judicial. Recordem també que les euroordres contra els exiliats eren rebutjades per tractar-se d'un conflicte polític, no pas criminal ordinari. És per això que el jutge Llarena les va retirar i són ara ciutadans lliures a tot el món menys a l'Estat espanyol. Mostrem també la nostra preocupació per la manca de condicions de defensa dels processats en el judici, a conseqüència de la seva condició de presos preventius. I és aquesta la presó preventiva, aquesta presó que ja supera l'any en bona part dels encausats. És aquesta presó preventiva una condemna avançada i absolutament injustificada que demostra que la causa està més inspirada en la venjança que pel sentit de justícia. No hi ha rebel·lió, no hi ha cap delicte. No ho diem només el president del govern, el president del Parlament, els consellers i conselleres i una majoria de diputats i diputades d'aquesta cambra. Ho sostenen més d'un centenar de catedràtics i doctors penalistes d'arreu de l'Estat, cap d'ells sospitós de ser independentista. I també els països europeus, negant les euroordres del jutge Llarena. Fins i tot l'exministre d'Hisenda ha deixat clar que no hi ha malversació. La immensa majoria de la societat catalana sap que no hi ha delicte, perquè tots i totes els que van viure el que va succeir l'octubre passat sabem que l'única violència que hi va haver va ser la de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil pagant a gent pacífica que únicament volia votar. De fet, la Fiscalia està criminalitzant els més de 2 milions de persones que el 1 d'octubre van defensar la democràcia amb el seu propi cos. I davant d'aquestes evidències, el president Sánchez ha decidit no actuar, que és el mateix que ser còmplice de la repressió. I no, que l'advocacia de l'Estat acusi de sedició en comptes de rebel·lió no és un gest, és un menyspreu absolut als demòcrates empresonats. Avui, el govern espanyol ha perdut una oportunitat d'or per treure dels tribunals
el conflicte que es viu a Catalunya i tornar-lo a la política, que és on ha de ser. Potser creu que així guanyarà uns quants vots, però el que està fent és aprofundir en una injustícia democràtica que afecta no només els independentistes, sinó sobretot a la pròpia democràcia espanyola. Perquè quanta repressió pot aguantar la democràcia espanyola? Quants demòcrates poden acceptar que es retingui Catalunya per la força? Algú creu que demanant 200 anys de presó als líders independentistes desapareixeran els més de 2 milions de persones que volen una república catalana? Algú creu que amb més repressió s'acabaran les ànsies de llibertat de la majoria de la societat catalana? Al contrari, a cada cop ens hem aixecat sent més forts, sent més determinats. I per això persistirem, com ho fan tots els presos polítics i exiliats, com ho fan totes les preses polítiques i exiliades, com ho fan els més de 1.000 represaliats que hi ha en el país. Compartim amb tots els catalans i les catalanes la immensa indignació en veure la petició de penes interminables a gent bona, a gent de pau. Però treballem i treballarem sense descans per convertir tota aquesta indignació en energia positiva, per encarar amb força, determinació i unitat aquests moments greus. I ens necessitem a tots. Apel·lem a l'esperit del 3 d'octubre perquè institucions, sindicats, entitats i ciutadania avancem sense